Hola, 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 món. Però això a l'Instagram només serveix per penjar fotos? Doncs així, no, serveix per moltes més coses. L'Instagram, sí, la primera idea, la primera intenció, la primera finalitat és penjar fotos. Penjar fotos que hem de pensar que no només són fotos de fotografies nostres a que guapa estoy en París, no. Penseu que creatius de tot arreu, pintors, dissenyadors gràfics, escriptors, cal·lígrafs, artesans, és la manera que tenen de mostrar la seva obra. No tothom pot fer una exposició com vulgui. I a més l'exposició serà una cosa molt local i això pot arribar a tot arreu del món. Vull dir que quan parlem de fotos no pensem només en això, no? En la foto de quan he anat a París, de quan he anat a la Costa Brava. Després podem compartir vídeos. Podem compartir, ja que fem vídeos, tutorials de coses. O sigui, jo puc ensenyar com me maquillo, com me pentino o com fer, no sé, un jersei de ganxet. Val? Aquestes fotos poden perfectament anar acompanyades de text. Aquest text pot ser una frase o la història de mi vida. Val? Vol dir que pot substituir, pot compenetrar-se, pot complementar perfectament a qualsevol altra xarxa social o pot anar per la vida sola perfectament. Ja conec molta gent, sobretot cada vegada més la gent jove, que fan servir única i exclusivament Instagram. En què s'assembla i en què es diferencia de les altres xarxes socials? Doncs, bàsicament, podríem buscar dues similituds o dues diferències. Mira, el Facebook requereix sí o sí que quan tu vols tenir relació amb una persona, vols seguir una persona, vols veure què fa aquesta persona, aquest usuari t'admeti com a amic. Val? Llavors, sempre és una mena de... és una interacció fixa. Val? Si tu i jo no som amics, doncs tu no pots veure què faig jo no puc veure què fas tu. Val? El Twitter no té amics, té seguidors. Doncs a l'Instagram s'assembla més al Twitter en aquest sentit. El que vull tenir és seguidors. Val? Jo, per exemple, ara us estic ensenyant, he fet búsquedes així a l'atzar i he trobat aquest senyor que està dibuixant un ull. Val? Aquesta persona, és espectacular, per cert, aquesta persona, jo suposo que tenir amics que li diguin ostres, tu com moles, com que són els seus amics, no sé si té gaire rellevància, no? Que siguin els seus amics. El que sí que és interessant, igual que aquesta persona que us estic ensenyant ara, el que sí que és interessant és que tinguin seguidors, que aquesta imatge, aquest dibuix, aquesta obra, aquesta creació corri quants més llocs millor. Si, el que us deia, si jo sóc un dissenyador gràfic, si sóc un dibuixant, mireu, això és espectacular, espera't, aquest d'aquí. Clar, si jo sóc un dibuixant, el que jo vull és que això ho vegi quanta més gent millor. Val? Quanta més gent millor, que potser d'aquí m'hi ve la feina. Val? Què he d'aprendre? Coses que he de tenir clares de l'Instagram. Per exemple, jo ara mateix, la que us parla, la Tecla C, està mirant això i diu, ostres, m'encanta. Què més fa aquesta gent, aquesta persona, aquesta empresa, no sé pas qui són, què més fa? Llavors veieu que aquí sota d'explorar diu el nom d'aquesta persona, companyia, empresa, individu. Doncs pico, no em diu seguir, perquè encara no he decidit si el seguiré o no. De moment vaig a veure què fa. Pico i m'ensenya. Quantes publicacions té? Quants seguidors? A quanta gent segueixen ells? És que, clar, aquesta persona el que vol són seguidors. Poder ell segueix a 46 artistes com ell, o les 46 persones són el seu pare, la seva mare i els seus parents, i prou. Vale? Llavors aquí ens explica una miqueta a la part superior, Art and Paintings, Artista, Sharing Best, etc. Aquí ens explica una miqueta de què va. Aquí jo puc decidir si seguir, enviar missatge o veure el correu, però vaig veient què fa. Veus? Jo vaig passant i vaig veient què fa aquesta persona. Si alguna d'aquestes coses la vull veure de prop, per exemple, això m'ha cridat l'atenció, clico, veus? En aquest cas és un vídeo.
i veig el procés. Veieu que sota d'aquest vídeo tinc 4 puntets, a vegades són 3, a vegades són 6, a vegades són 24, són les pàgines que conformen aquest mateix post, aquesta mateixa notícia, per dir-ho així. N'hi ha 4, i jo estic, si us fixeu, a la primera de l'esquerra, doncs tiro cap a la dreta. Veus? Veig la segona part, la tercera part, la quarta part. I així és tot. Llavors jo dic, ostres, m'ha encantat això, ho trobo espectacular. O des d'aquí mateix, veieu aquí dalt de tot que diu seguir, on estava abans, faig seguir. Ja sóc una seguidora d'aquesta persona, ara quan aquesta persona crea una obra nova, jo ho veuré. No m'avisa, no me diu, ei, fulanita crea... No, simplement jo la tindré afegida. Jo puc demanar, però no és el cas. A sota ara m'han aparegut sugerències per a ti. A què se refereix? A gent que fa coses... O sigui, si a mi m'ha interessat un pintor que fa obra hiperrealista, doncs m'ofereix gent que fa coses similars. També hiperrealisme. O sigui, segurament arrel d'això no m'ensenyarà gent que va a moto. M'enteneu? Veus? Per exemple, aquí hi ha una no sé, he vist una que deia no sé què realisme... Aquí. Doncs puc mirar ja amb què fan, aviam si també m'interessa. Veus? Bueno, és màrqueting per artistes, però bueno, és el mateix cas. Jo potser m'interessaria alguna cosa d'aquestes i també les seguiria. Vaig enrere, Què més puc veure? Jo puc anar aquí sota que hi ha la lupa i me diu buscar. Si jo tinc clar què estic buscant, jo puc buscar una persona, mira, no me la invento ara mateix. Mira, que per de motos, jo poso moto. M'ofereix, a priori, tot el que troba que hi ha moto, si pot ser tot el que tingui relació amb altres dels meus contactes a priori. I després tota la resta. Però veieu que al costat, a dalt de tot, a sota d'on t'he escrit moto, hi ha un ninotet, una almohadilla d'aquestes de hashtag i un pic d'ubicació. Si jo pico la personeta, vol dir que només són persones que en el seu nom contenen moto. Si jo d'això pico el hashtag, són publicacions amb aquesta etiqueta. Ara us explicaré què és tot això. Què vol dir això? Posar una etiqueta és, per exemple, jo, que no tinc res a veure amb les motos en ma vida. Avui vaig pel carrer i veig una moto espectacular. I li faig una foto i la penjo al meu Instagram. Doncs, com que aquesta foto, a part d'interessar-me a mi i potser als meus coneguts o als meus seguidors com a fotògraf, igual també li interessa a la gent aficionada a les motos, jo poso un hashtag que digui moto. Llavors desapareixerà. Si, per exemple, poso un hashtag que digui fotografia i un hashtag que digui moto, la gent que busqui motos la trobarà i la gent que busqui fotografia també la trobarà. I si poso un hashtag que digui Figueres, per dir alguna cosa, que digui Passeig de Gràcia a Barcelona, la gent que busqui Passeig de Gràcia a Barcelona trobarà aquesta foto que s'ha fet, doncs això, al Passeig de Gràcia de Barcelona, perquè jo l'he etiquetada. El hashtag és l'etiqueta. I aquest tic d'ubicació és per zones, no persones, per zones. Mira, Indianapolis, el circuit de motocross de Castelló d'Empúries, Las Vegas Motor Speedway, Motoclub Sant Hilari. Ho veieu com va això? Bé, doncs tornem a darrere i anem a explicar les 4 coses de sota. Hi ha una caseta, una lupa, una creu, un cor i una personeta dintre d'un cercle. La caseta vol dir la pàgina d'inici, la pàgina que trobo quan obro, que és aquesta. La lupa és la que us he ensenyat per buscar. Tens aquí dalt, buscar. Cor. El cor m'ensenya, veieu, els me gustes i les comparticions i els moviments de la gent aquests dies. I a la personeta sóc jo.
Vale? Clar, no hi ha res perquè de fet m'acabo de... Vale? Doncs això, ens veiem al proper vídeo. Petonicos!